Bon dia a tots! Avui anem a parlar d'orientació espacial. Això ens permet saber on estan les coses. Per exemple, el cotxe taronja està al costat de l'arbre i això vol dir que està prop, mentre que la paperera està lluny del cotxe. A continuació, tenim dos globus, un de color groc i un altre de color rosa. Si ens preguntarem on està el de color rosa, diríem que està dalt, mentre que si ens preguntarem on està el groc, diríem que està baix. Així tenim un pastís d'aniversari i una càmera de fotos. I si mirem molt bé, el pastís està darrere de la càmera de fotos. En aquest cas, tenim una casa i tres metges que estan davant d'aquesta. Ara te toca provar a tu. Estàs preparat? En aquesta imatge, on està el rellotge? Està a dalt. I on està la cadira? Està darrere de la taula. Prop o lluny? En aquest cas tenim un xiquet, una casa i una caixa. Molt bé, el xiquet està lluny de la casa, però està a prop de la caixa. O també podríeu haver dit que la caixa està lluny de la casa. O al revés. Si mires aquesta foto, què diries que està més prop de tu? Els arbres, molt bé. I estarien més lluny les muntanyes. On està el gos? Molt bé, està darrere de les plantes. Última pregunta. On estan les monedes i on estan les llibretes? Molt bé, les monedes estan baix de la taula i les llibretes estan dalt de la taula. Ho has fet fenomenal. Ara pots provar en casa amb objectes que tingues al teu voltant. Adeu!